Punt ho ha comprovat de bon matí. Són les 4:30 del matí, estem a Mercavalència. Fora no hi ha moviment encara, però així dins comença l'activitat. Volem conèixer com porten la pandèmia en el major centre agroalimentari de la Comunitat Valenciana. Fem la primera parada en la pescateria de Laura. Hola, bon dia, Laura. Com va la faena? Bueno, així estem, poquet a poquet. Hem notat les restriccions sanitàries i el tancament dels restaurants? Mos ha afectat molt. Quasi un 50% de la venda mos ha baixat. Al principi, claro, la gent no mira el preu del peix i ara sí que l'estan mirant més. La gent compra boquerons, sardines, coses per fer en casa. Laura, adeu, moltíssimes gràcies, te deixem treballar. Adeu. Tot i que el consum de fruita i verdura ha pujat, llauradors com Salvador, especialitzats en hortalissa, han viscut tot el contrari. Ara ven un 40% menys que abans. Nosaltres treballem també per 2 o 3 empreses d'hostaleria, però clar, com està tot tancat, no hi ha faena. Les sembres que fem ara en hivern per la primavera anem a sembrar la meitat de lo que pensàvem sembrar. Hasta que no ens vacunen a tots, pues ja veurem què queda. De poble o de barri, fruiters de tots els racons s'alcen a mitjanit cada dia per a comprar el producte fresc de Mercavalència. Bon dia, Miguel. Una de colflor i una de colxata. A les 3:30 do alcer i a les 4:30 o les 5 ja estem així. És l'únic lloc on pugues trobar la verdura fresca de tots els dies. Són les 6:30 del matí i quasi tot el peix està venut. S'ha apagat l'activitat dins, mentre fora un nou dia es desperta.